Sabem que és estiu i és temps de vacances. Tot i així, les piscines d'aquí, de Fondarella, segueixen plenes. Benvinguts un dia més aquí, a Sol de Ponent. Si us sembla bé, entrem. I com a totes les piscines ens trobem just a l'entrada amb el bar. Molt bona tarda. Bona tarda. Com se diu vostè? Yolanda. Molt bona tarda, Yolanda. Aquí al bar de les piscines, quins serveis podem gaudir d'aquí? A veure, pues ara a les piscines pues, podeu gaudir pues, els dies de cada dia. De dilluns a divendres hi ha un menú. Després, a part, pues, hi ha entrepans freds i calents. Vale? De dilluns a dissabtes fem per un beure. Vull dir, sí, com un montadito o una tapeta. Hem sentit per aquí que també teniu grups de música que us venen per aquí a animar-vos una mica a la nit. Sí. Com és això una miqueta? Doncs pues bueno, demà divendres, a partir de les 12 de la nit, està obert a tot el públic, és gratuïtament l'entrada i ve el els desvagats. No tothom per això està dins de l'aigua. Estem aquí amb dos noies, molt bona tarda. Molt bona tarda. Com us dieu vosaltres? Sílvia. Isa. Molt bona tarda. Què feu aquí a les piscines quan veniu? Pues a passar el rato. De que no estem a l'aigua, com és això? Perquè avui els nens els tenim a l'escalanífic. Això de l'escalanífic? És per la festa major. És aviat o què, la festa major? El cap de setmana que ve, no l'altre. I el programa què? Molt ple o què? Home, sí, déu-n'hi-do, hi ha bastantes coses. Sí, escalanífics, correfocs, bastantes coses, balls per la gent gran, està bé. I pel jovent tenim alguna cosa o què? Discomòbil i discomòbil. Sí, ja. I com dèiem, no tothom està a l'aigua. Molt bona tarda. Bones tardes. Com se diu vostè? Dolors. Bones, Dolors. Ve cada dia a la piscina? Sí, pues sí. És client habitual d'aquí de Fondarella? Exacte. A quins serveis podem tindre aquí a les piscines de Fondarella? A les piscines, doncs mira, fan la natació a la canalla, ara fem aigua gym a les 6. Ui, doncs és d'aquí poquet. D'aquí mitja horeta. Què en farà vostè d'aigua gym o què? Pues sí. Podem vindre a veure-la? I tant, que sí. Sí, sí, quan vulgueu. I fan alguna altra activitat a part d'aquagym? Home, que jo sàpiga ara, no. Fan la natació a la canalla, me penso que han acabat fa una setmana i ara fan pues, l'aquagym. Ens han dit per allí que d'aquí poc és festa major. Estem preparats o què? I tant. Festa. Soles, pel ball, que també el faran. Els diumenges el fan cada diumenge també. Vull dir que està molt bé. I com bé sabem, a la piscina no s'hi va sol, sempre s'hi va acompanyat. Molt bona tarda. Bones, com te dius tu? Andrea. Bones. Marta. Bones, molt bona tarda. Tarda. Anem cap aquí. Molt bones. Com se diu vostè? Pepi. Molt bones, Pepi. Venim cada dia a la piscina o què? Sí, tant. Bé que estem bastant morenets, ens agrada prendre el sol. Molt. Quan venim a la piscina, què venim? Bé que venim acompanyats, que són els nets? Acompanyats de tots els nets. Es porten bé o què? Sí, molt bé, aquí sí. I què fem quan venim a la piscina? Doncs pues mira, aquí passem-ho bé. Podem fer casa, recrear-m'ho. Estem buscant la padrina cuinera de Fondarella. Cuines molt o què? No. Lo necessari i prou. Així, els macarrons de l'àvia, els nets? Ah, això què opinin, eh? Que us agraden o què? Que us fa macarrons? Sí o què? Diuen que sí, això vol dir que ho fa bé. Estan contents, estan contents. Més remei que menjar lo que es fa. I estem contínuament plens de moviments, gent que arriba, gent que marxa. Molt bona tarda. Bona tarda, com se diu vostè? Com se diu vostè? Jo, Encarna. Molt bona tarda, Encarna. Com va això de vindre a les piscines? Ah, molt bé, és fabulós. Llàstima que el temps no ens acompanya gaire. Avui no massa, avui no massa. No, i aquest agost ha estat una mica terrible, però bé, bé. S'ha de vindre a les piscines. Venim cada dia o què? Sí, sí, cada dia, cada dia. Som clients habituals. Home, i tant que sí. Troba falta alguna cosa aquí a les piscines de Fondarella? No, trobo tot molt bé pel poble que som petitet i el trobo perfecte. Han vist que estan ben cuidades, estan reformades no. De fa poc o què? No, això no ho sé, suposo que sí. Bueno, cada any les arreglen, cada any les tenen en manteniment, vull dir, l'aigua molt neta, el pH tot molt bé, tot està perfecte. I aquí som com una gran família amb uns banys. Com les puntuaria sobre 10 aquestes piscines? Ah, jo un 9. I ara ens trobem aquí amb l'Arnau, un artista d'aquest municipi. Bona tarda. Bones. M'han dit que tu t'estàs preparant ja per la festa major. Sí. És d'aquí poquet, no?
Sí. ¿Y qué fas? ¿En qué te prepares? Un escalanifi. ¿Faré un escalanifi? ¿Y qué es esto de l'escalanifi? Un ball que es fa per grupos. ¿Y balleu tots alhora? No, solo n'hi ha un que ballem tots alhora. Bueno, més ben dit dos. ¿Y qué es això, música de fons o qué? ¿O canteu vosaltres? Música de fons, nosaltres sol ballem. Gent de totes les edats i de totes les formes, molt bones. Hola, bona tarda. ¿Com se diu vostè? Jo em dic Sara. ¿Com va la calor? Pues mira, aquest estiu la veritat no fa molta calor, que jo realment ho agraeixo. Em sembla que t'hem de dir felicitats. Sí, felicitats. Aquí estic esperant una nena, la Paula, em quedi poquet, em quedi 15 dies, estic a la recta final, però amb moltes ganes d'acabar ja, eh? L'esprint final ja... Sí, l'esprint final, amb ganes de que surti, perquè això ja ara sona una mica pesat. Tot ja estiu, ja està 15 dies, ve que ve a la piscina. Sí, jo he vingut tota la temporada, des de que van obrir, i si la nena m'ho permet, fins el dia que tanquin aquí, estaré a la piscineta amb les nenes, que estic la mar de bé. Així igual ens tornarà d'hora, la Paula. Pues sí, no t'estranyi, almenys sortirà d'aigua. I ens trobem ara aquí a la dins de l'aigua, quasi bé, amb l'Emma i la Mireia. Molt bona tarda, noies. Gràcies. Què, venim cada dia aquí a la piscina? Sí, sempre que fa calor, sí. Aquest estiu, calor, què? Com ha anat? Bé, és una mica de núvols. Ens han dit que ha fet mal temps, no? Sí, molt. Bé. Has vingut, vens cada dia, tu també, o què? Sí. I què vens, amb la Mireia, sempre? Sí, amb la mare. Amb la mare i la Mireia, molt bé. Res, m'han dit que la setmana que ve és festa major, aquí. Sí. Vosaltres participeu a l'escalanifi o què? No, a l'escalanifi no. La festa de l'espuma, que ens ho podries explicar una miqueta, què és això, la festa de l'espuma? Ho fan allà i tiren espuma amb un canó. I la qual és un escot, volem per la cantonada. Vore l'estiu, que tot aboca veu, i un sol ben matiner s'estén damunt l'arena. Vore l'estiu, que mos queda tan per fer, tu tria i remena. Oh, yo, yo. Em dic Kilian i us explicaré un acudit. ¿Cómo se pone un mago cuando le das de comer? Magordo. Y ahora un antre. ¿Cómo se pone una papa mojada? Empapada. Escampem por el estiu, que tot a coca viu, mil faldes i un escot volen per la cantonada. Por el estiu, que tot a coca viu, i un sol ben matiner s'estén damunt l'arena. Por el estiu, que mos queda tan per fer, tu tria i remena. Oh, yo, yo, oh, yo, yo, oh, yo, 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 oh, yo, yo. Nens, nenes, però també pares i mares. I com no, el socorrista. Hola, molt bones. Hola, bones. Com te dius tu? Arnau. Molt bones, Arnau. Què tal això de ser socorrista? Bueno, bé. Realment bé, és una feina agraïda. Sembla que no faci res perquè estàs tot el dia sentat en una cadira, però realment és una feina amb responsabilitat. Fas una miqueta de guarderia o què? Si estàs en una piscina de poble, és una de les teves feines, fer de guarderia, sí. Ens han trobat amb alguns socorristes que, a part de vigilar i tal, també feien cursos de natació, aquagym... Ets tu l'encarregat de l'aquagym o què? No, no, no. O sigui, si hi ha algú fent aquagym a la piscina, a fora hi ha d'un socorrista, també. O sigui, només te n'encarregues, diguéssim, de vigilar i fer el socorrista de tota la vida. Exactament. Escolta'm una cosa, diuen que si ets socorrista lligues més del normal. Doncs no t'ho puc confirmar, de moment. T'han tirat mai la canya o no? Va, sigui sincer. Aquí a les piscines, no. Fora, però també dins de l'aigua. Molt bona tarda. Hola. Com us dieu vosaltres? Sergi, Javi, bé i bé. Molt bona, Sergi, Javi. Què tal l'aigua, com està? Molt bé. Freda o què? Una mica. Sempre està així de freda o...? Sí, sempre. Quasi sempre.
Y aquí a las piscinas de Fondarella tothom ve amb energía. Si veieu, aquí darrere meu están haciendo una clase de aquagym que ens anem a colar. Molt bones. Bones. Què, com és això de l'aquagym? Mira, pues fem una miqueta de gimnàsia i ballem aquí dins de l'aigua, amb les padrines i les dones. Aguanto. De que les tens animades, eh? Sí, elles sempre estan a tope. Porten més ritme que jo. Us explico, nosaltres tenim una tradició i és que cada programa al final volem que tots els nens de les piscines d'aquest poble estirin a l'aigua amb nosaltres. Em podeu fer un favor o què? Sí. Podeu anar a cridar tots els vostres amics que tingueu per aquí les piscines i els dieu que vinguin cap a aquí al costat de la piscina i ens tirem tots a l'hora o què? Sí. M'ho fareu aquest favor? Vale. Pues vinga, correu, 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 vinga, aneu a buscar els amics. Bé, doncs la crida de la Ruth i la Júlia ja està arribant, tots els nens venim per aquí darrere i res. Vineu, vineu, cap aquí darrere, cap aquí darrere. Bé, moltes gràcies per haver vist el programa, moltes gràcies també als xiquets de Fondarella, que ens han acollit realment bé. I què? Preparats per tirar-vos a l'aigua o què? Sí. Espero esperar un momentet. Res, nois, dir-vos que si voleu veure més continguts, altres programes, tan sols fa falta entrar a www.cubic.tv. Ens tirem a l'aigua, sí o què? Vinga, doncs.